exposició de Jocs de Terra i Foc de l'Associació Nacional de Professionals en Ceràmica i que avui estrenem així a la Casa de la Cultura i que estarà fins al 31 de març. La veritat és que ara, quan l'han vista, s'han quedat prendats, almenys jo, en la varietat d'obres, l'original de les mateixes, el colorit, és a dir, que per mi és una exposició molt, molt original. Es tracta d'una exposició col·lectiva on podem contemplar 44 obres de jocs i de joguers de ceràmica inspirat en jocs coneguts de sempre, amb uns resultats, jo crec que força interessants. Com bé sabeu, aquesta és la segona exposició organitzada per la Càtedra Antoni Miró d'Art Contemporani, l'Ajuntament d'Alcoi i la Universitat d'Alacant, dintre d'aquest primer cicle de l'any 2022. I aprofitem també per a convidar-vos a l'exposició que ahir vam inaugurar en el casal Ovidi Montllor, Insòlit, en homenatge a Ibirico, i també que continua en marxa l'exposició de la millor antologia Avivant cada alba. Bé, disfruteu de l'exposició i moltes gràcies per haver-hi. Ara no me pas. Soc Joan Soler Navarro, el comissari d'exposició. Molt agraït al senyor regidor de l'Ajuntament d'Alcoi, a l'amic Antoni Miró i al Pep. Em considero estic molt agraït de l'oportunitat que ens doneu de portar ceràmica a Alcoi, que sabeu que vos seguís molt en tota la programació expositiva que feu al llarg de molts anys, vos he seguit, i pensava que Alcoi i la gent d'Alcoi havia de conèixer i disfrutar de la ceràmica que s'està fent avui i que millor que fer-ho de la mà de l'Associació Nacional de Professionals de la Ceràmica, amb seu a Manises, amb uns 200 associats, dels quals hi haurà així mig centenar que han portat aquestes 44 peces, i bueno, espero que ho gaudiu i que ho mireu molt bé, perquè estem posats a escultura de tot tipus de materials, a pintura, a instal·lacions, però no tenim l'oportunitat sovint de veure ceràmica i, a més, en aquesta exposició en el que el tema és el joc, algo tan unit com és la ceràmica i és el joc des dels mateixos orígens de la humanitat, que ho pugueu contemplar, tocar no, però contemplar de molt a prop i veure que són materials amb molta dificultat des d'un principi. No m'enrotllo més, li dono la paraula a Carmen Marco, que és la presidenta del PEC. Hola, bona nit. Moltes gràcies per haver pogut exposar així, gràcies a la Càtedra Antoni Miró, gràcies a l'Ajuntament d'Alcoi. I sí, som una associació que va creixent i estem molt participatius i molt satisfets de poder estar així. I el joguet és que forma part de les nostres vides i jugant i creant en ceràmica estem vivint, sentint i transmitint, i això és el que volem que percebiu. I el joc és algo que transcendeix les barreres socials, culturals, geogràfiques i forma part de les nostres vides i així estem compartint amb vosaltres i volem que ho gaudiu. Moltes gràcies.
breath glisten in clouds in the air, evaporates faster the longer they stare. Another damn year, the snow crunches softly like glass underfoot. The time since they knocked makes it hard to stay put. I know you won't see me, but I need you to see me. Why not disappear? The rumble of traffic will hide their descent. A knock at the window will steam through the vent. A sharp burst of fear, a rustle